Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida presentem al plenari de l'Ajuntament de la Vall d'este dimecres diverses propostes referents a l'incendi, al greu incendi que van patir a les nostres muntanyes el passat dia 20. Propostes que per un costat fan referència a tot el tema de la prevenció i l'extensió dels incendis i per una altra part el que n'hi ha que plantejar com un pla de recuperació i regeneració de la zona que s'ha cremat per aquest incendi. Pel que fa al primer, al tema de les mesures de prevenció i al tema de l'extinció de l'incendi, Esquerra Unida, en primer lloc, hem de dir que volem agrair i felicitar a tota la gent que va participar en l'extinció de l'incendi per el gran treball que han fet i felicitar-los per aquest gran treball que van realitzar per apagar aquest incendi i que no alcançara majors proporcions i farà més mal del molt que ja ha fet. Però junt a això volem plantejar tres qüestions, algunes de les quals tots sabem, però també vinculades a crítiques i consideracions que han fet professionals de l'extinció d'incendis forestals, crítiques i consideracions que Esquerra Unida considerem que n'hi ha que prendre en compte per a evitar en lo possible desastres com estos i per a minimitzar-los quan se produïsquen incendis d'aquest tipus. En primer lloc, volem referir-nos al tema de la prevenció dels incendis forestals. És evident que les nostres muntanyes no estan lo cuidades i lo netes que haurien d'estar perquè no s'inverteixen els recursos necessaris en mantindre en les adequades condicions les nostres muntanyes. I això és el millor mitjà de prevenció dels incendis i, a més, això podria ser una font de treball per a parats i parades del poble de la Vall. Per això, una primera proposta que fem és plantejar l'exigència als governs responsables de plans integrals per a mantindre nets i en les adequades condicions les nostres muntanyes. Això és el primer que plantegem, perquè pensem que és un tema fonamental, la prevenció i, per tant, el mantindre la muntanya en unes condicions adequades. En segon lloc, per el que fa al tema de l'extinció, els professionals de l'extinció d'incendis forestals se queixen d'algo que és molt raonable. Les retallades que han patit per part del govern del Partit Popular les brigades forestals per a la prevenció i l'extinció dels incendis forestals. Per això plantegem que això és una política completament equivocada, la de retallar en brigades forestals, i exigim al govern de la Generalitat Valenciana que incremente les brigades forestals professionals per a l'extinció d'incendis. Fa molta falta fer aquest treball i no se pot estalviar en aquest tipus de coses, perquè què val el que s'ha cremat? I en tercer lloc, volem plantejar una altra qüestió que ens preocupa molt. Professionals de l'extinció d'incendis han criticat que a l'incendi de la Vall no arribarà ningú mitjà aeri d'extinció fins a una hora després d'haver donat l'avís de l'incendi. Estos professionals consideren que la primera hora d'un incendi és fonamental per a poder extingir-lo ràpidament i fer que l'incendi no creixi. Però la realitat és que fins a una hora després de l'avís de l'incendi no va arribar a la vall ningú mitjà aeri i ells consideren que si s'hagués arribat en els primers moments un mitjà aeri s'hagués pogut apagar l'incendi sense que arribara a tindre les proporcions que ha tingut. Per això és que a la Unida proposem que des de l'Ajuntament s'exigisca als responsables de l'extinció d'incendis forestals que expliquen per quin motiu, per què no va arribar ningú mitjà aeri per apagar l'incendi de la vall fins a una hora després d'haver donat aquest avís. I per un altre costat, pel que fa al tema del pla que lògicament cal plantejar per a regenerar i recuperar aquesta zona, Esquerra Unida plantegem també algunes qüestions. En primer lloc, nosaltres pensem que aquest pla n'hi ha que fer-lo en el degut assessorament tècnic, per supost, però comptant en el consens de tots els grups municipals i en aquest sentit n'hi ha que demanar els recursos econòmics necessaris al govern valencià per afrontar la regeneració i recuperació d'aquesta zona. En segon lloc, pensem que n'hi ha que contractar parats i parades per als treballs que siguin necessaris per a recuperar i regenerar la zona afectada per l'incendi. En tercer lloc, considerem també que igualment n'hi ha que arbitrar fórmules de participació en aquest treball d'aquells voluntaris que vulguin implicar-se en tota aquesta tasca. En quart lloc, també plantegem que cal tindre en compte la situació dels propietaris de finques que estaven treballades en aquesta zona cremada. No són moltes, però sí que n'hi ha algunes finques que estaven treballades i el que plantegem és que s'ajude
als propietaris d'aquestes finques a replantar els arbres que allí tenien i també a recuperar allò que ells consideren de lo que tenien en les seues finques. Per tant, plantegem també que se tinga en compte a aquests propietaris de finques treballades i se'ls ajude a poder recuperar i replantar allò que tenien en aquestes finques. I per últim, també plantegem Esquerra Unida que a l'hora de fer aquest pla i a l'hora d'actuar cal tindre en compte els efectes que tant en la zona afectada per l'incendi com en la seva eixida natural d'aigües poden tindre les pluges torrencials que algunes vegades, sobretot en la tardor, se produeixen al nostre territori. Pensem que a l'hora de fer aquest pla també hi ha que tindre en compte els problemes que poden provocar aquestes pluges torrencials i per tant és un tema que també hi ha que tindre en compte i previndre i considerar-lo a l'hora de fer aquest pla d'actuació per a regenerar i recuperar la zona.